Ei, hola a tots! Molt contenta d'estar aquí ara mateix per a presentar-vos les activitats de música. Mireu, la primera activitat és un joc, tots heu jugat a classe, i és d'atrapanotes. Us deixo el link on trobareu el joc a baix, a la fletxeta on posa descripcions, cliqueu allà i veureu que us portarà a una pantalla on hi ha dues possibilitats de joc. La que està premarcada, que té un ull, que és la que heu d'entrar, i la que hi ha al costat, que té una orella. Aquella, no. A la de l'ull. Entreu, comenceu a nivell 3 i aneu entrenant. Aneu jugant, apunteu les vostres millors marques i com a retorn m'envieu un correu electrònic a estrella@escolaeltemple.cat i me poseu la vostra millor marca o feu una foto de la vostra millor marca, en vosaltres allà, uau! I m'envieu la foto per correu electrònic al vostre gust, d'acord? Això era l'activitat 1. L'activitat 2 i l'activitat 3 van molt unides. Vosaltres sabeu que sempre hi ha una cançó que és la cançó que més s'escolta per tot arreu a tota hora. Llavors, de la cançó que més s'escolta a tot arreu i a tota hora, us he deixat baix 2 links. Un per a que la practiquéssiu cantant i un altre, tajan, per a que la practiqueu ballant. Però, molt important, la música ja sabeu que sona, és el que té. I ara estem tots confinats. Ja sabeu que a l'escola l'aula de música està allà on s'acaba el col·le, a Finisterre, perquè com que fem molt de soroll, estem allà baix. Llavors, molt, però que molt important, paraula màgica. Permís. Heu de demanar permís abans de fer l'activitat 2 i la 3 donant-ho tot. Imagineu que pregunteu a casa, puc posar-me a cantar? I us diuen, ara no, després. Doncs ara no, després. I mentrestant què fas? La fiques fluixet, i la vas practicant, però fluixet. Lo mateix en el ball. Tu te'l poses i si ara no, després, perquè has de demanar permís, tu vas practicant. I quan te diguen, ara ja pots, llavors tu allà a donar-ho tot. Mireu, la cançó dura uns 4 minuts i la coreografia del ball també. Ho podeu fer tots sols o si algú de casa s'anima a ajudar-vos, perfecte, benvinguts. Com me feu el retorn? El mateix. Me podeu posar comentaris aquí baix al vídeo posant jo ja ho he fet i contant-me una mica com us ha anat, lo de cantar o lo de ballar. Us podeu gravar en vídeo, podeu fer una foto. Si voleu ser més discrets, me podeu enviar un correu electrònic estrella@escolaeltemple.cat. Us ho deixaré tot baix a les descripcions. I ara aquí al vídeo us deixo un besito molt gran i una abraçada desinfectats, 100% antivirus, i ens veiem al proper vídeo. Salut i música, cuideu-vos molt.